Smile and Learn. Hola, amic de les mates. Saps què són tots aquests números? Són fraccions. I saps com es llegeixen? No? Tranqui, que jo t'ho explico. Les fraccions estan formades per dos números, un número a dalt, un altre a baix i una línia que separa aquests dos números. El número que és a la part de dalt s'anomena numerador. Repeteix amb mi. Numerador. Numerador. Molt bé! El número que és a la part de sota s'anomena denominador. Repeteix amb mi. Denominador. Denominador. Molt bé! El numerador es llegeix com ho fas normalment. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. El que sí que llegim de manera diferent és el número de sota, el denominador. Quan el denominador és un 2, diem mig, així que aquesta fracció la llegim com un mig. 1 per l'1 del numerador i mig pel número 2 del denominador. Si canviem el numerador a un 2, aquesta fracció seria dues meitats. Has vist que fàcil? Quan el denominador és un 3, llegim com a terç. És a dir, aquesta fracció seria... Vinga, digue-ho tu! Molt bé! Un terç! I si posem un 2 al numerador, com llegiries aquesta fracció? Dos terços! Genial! Quan el denominador és un número 4, llegirem quarts. Aquesta fracció la llegirem com dos quarts. I aquesta? Molt bé! Tres quarts! A partir del 5 és més fàcil encara. Només hem d'afegir al final de cada número el sufix "-ens". Així que si tenim un 5 en el denominador, llegirem cinquens, amb el 6 sisens, amb el 7 setens, amb el 8 vuitens, amb el 9 novens i amb el 10 desens. Fàcil, oi? Si tenim un 11 en el denominador, llegirem onzens. Amb el 12, dotzens. Amb 13, tretzens. I així fins l'infinit. A veure si ho has entès. Com llegiries aquesta fracció? 7, 21, nens. Molt bé. I aquesta? 20, 30, dotzens. Ben fet. Doncs amb això ja saps llegir fraccions. Repassem? A veure si te'n recordes de tot. Com llegim aquesta fracció? Un mig. I aquesta? 4 cinquens. Un altre. 8 dotzens. Molt bé! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes!